La setmana avança, la recta final de la temporada ha començat per totes les categories i molts equips s'esforcen per consolidar els seus objectius. Avui ens ocuparem d'un d'aquests clubs que viu un any i un moment força importants. Del que està passant i del que passi en dependrà el seu futur més immediat. Amb més de 100 anys d'història, el Badalona ve de fer una assemblea transcendental i el seu primer equip es manté a la segona divisió B. La lluita continua i d'aquesta lluita volem i en parlarem amb el seu president, el senyor Miguel Ángel Sánchez, avui amb nosaltres aquí en els estudis de Radio Marca Barcelona. Catalunya Futbol, amb el suport de la Federació Catalana de Futbol. A la Caixa revolucionem la manera de relacionar-nos amb el teu negoci, perquè ara un gestor especialitzat t'anirà a veure personalment per ajudar-te a fer les gestions sense que t'hagis de desplaçar. Descobreix tots els avantatges de tenir l'oficina de la Caixa al teu negoci a caixanegocis.cat. Caixa Negocis en persona. Aquest diumenge a les 11 del matí, Marcador Catalunya. Viu en directe tota l'emoció del futbol territorial català. Com a partit màster... Sant Andreu Lleida Esportiu. Partits destacats... L'Hospitalet Huracán València i Badalona Constància. I, a més, tota la informació de la resta de la jornada a la segona divisió B, tercera divisió, primera divisió catalana, divisió d'honor juvenil i primera divisió femenina. No ho oblidis, aquest diumenge a les 11 del matí, Marcador Catalunya. De la tarda i 33 minuts. Com dèiem, ens acompanya Miguel Ángel Sánchez, actual president del Badalona. Miguel Ángel, molt bona tarda. Molt bona tarda. I gràcies per acompanyar-nos i per desplaçar-te fins als estudis de Radio Marca Barcelona. Un moment important per al club, abans que res, i per a aquella gent del futbol català que sigui més llunyana al Badalona, però que s'interessen per al futbol català en general. Qui és el Miguel Ángel Sánchez, president? Què li atrau? Per què es presenta a la presidència del club? Bueno, aquí n'hi ha diferents motius, no? Nosaltres som un equip de gent jove que volíem donar-li continuïtat al club, que volíem donar un altre aspecte completament diferent a el que s'havia fet abans. I aquí l'aposta és que nosaltres venim del futbol. Jo ja havia sigut president del Pomar, en les èpoques anteriors, on amb el Pomar portava molta deficiència, molta precarietat, un camp que va costar moltíssim, un camp que al final era propietat de la Generalitat, però on l'Ajuntament no podia fer cap tipus d'inversió, i al final es va treballar, es va fer un treball, crec, important per deixar un barri en condicions, dignificat, amb un camp, una instal·lació de gespa artificial, i amb 22 equips de futbol base. Per tant, la seva futbolitis no es posa en dubte, no, Miguel Ángel? Ets un futbolero de tota la vida. Està clar. També havia sigut jugador, però la part més important jo crec que és ara la de president, que és la que toca defensar una entitat que té molts anys d'història i esperem que continuï. Miguel Ángel, la història és que el president és Fermín Casquete, ell ho deixa abans d'acabar el seu mandat i se'n fa càrrec el Felipe Martínez, vicepresident amb Fermín Casquete. Quan s'acaba s'han de convocar eleccions, el Felipe no es presenta a la reelecció, de fet no es presenta ningú, i amb una primera convocatòria està deserta la plaça d'intentar ser president del Badalona. Per què un equip amb una massa social tan activa i amb un nom tan important en aquell moment queda així? La veritat és que l'aposta per al Badalona era una aposta molt forta, era una aposta que ja sobre l'any 2005, a través de la permuta que tenia el Badalona amb el seu patrimoni, l'aposta tira molt forta perquè la idea era pujar l'equip a segona divisió A. A partir d'aquí, quan passen uns temps i desgraciadament ni l'Ajuntament actua en aquesta permuta i el club a nivell futbolístic tampoc dona més de sí perquè no pot pujar, no pot assolir aquesta segona divisió A, al final les directives anteriors decideixen en un moment determinat no continuar perquè evidentment el pes de portar aquesta entitat endavant és molt complicat i sobretot és força molt esforç econòmic per portar un equip de segona B en condicions per intentar assolir aquesta segona A i per lluitar amb equips com playoff, com s'ha fet amb el Tenerife, equips que pràcticament doblen i tripliquen el pressupost. Això explica que en una primera instància no hi hagi ningú que vulgui fer-se càrrec. Exacte, sobretot... I llavors surt l'heroi, si em permets, el boig, el bohemi, Miguel Ángel Sánchez, i torno a preguntar-te la pregunta original, no? Què t'empeny a fer aquest pas? Sí, la veritat és que arriba un moment que quan passa la primera convocatòria i ningú es presenta, jo creia en un grup de treball que segurament tiraria endavant, jo estava convençut de que sortiria
algun valent a tirar endavant i nosaltres no ens hi havien... pensàvem que ajudaríem aquest grup a treballar, no? Jo, en teoria, tenia clar, per la meva estructura empresarial, a formar part d'aquest grup de treball, no tirar en solitari el club endavant, perquè és un club important, un club força important per la ciutat i amb una trajectòria que s'ha deixat clar que l'equip ha estat a punt d'assolir aquesta segona, no? Per tant, anar a desastres esportius era molt complicat tant per l'entitat com a nivell personal, no? Doncs el Miguel Ángel Sánchez, que es fa càrrec de l'equip, 2 temporades ja portes, Miguel Ángel? Segona temporada. Segona. Queden 4 anys encara, 4 anys encara. La nova llei de la Secretaria General de l'Esport. Molt bé, doncs queda camí a recórrer i en aquest camí ens apareix l'assemblea del darrer dia 24, que tothom deia que era molt important. Suposo que els que no estem implicats a Badalona doncs ho veiem informativament amb una certa neutralitat, però realment des de Badalona heu dit, Miguel Ángel, que era transcendental, vital, era el futur de l'entitat. Sí, correcte. Nosaltres hem parlat del futur de l'entitat amb aquesta assemblea perquè al final es dona llum a un conveni, i ara intentarem fer una explicació del que és el que va passar en l'any 2005 quan el patrimoni del Badalona es posa en mans municipal perquè es construeixi un estadi en condicions i sobretot que l'Ajuntament es pugui aportar aquesta despesa municipal com fa la resta dels clubs que estan dintre de la nostra categoria. Per tant, a nosaltres el que és l'estructura de... Disculpa. Sí. El que és l'estructura d'aquest conveni venia a dir que el Badalona, al deixar aquest 80% de patrimoni a mans municipals, el Badalona anava a un camp nou. A partir d'aquí passen uns anys, aquest conveni ens diu que l'Ajuntament farà un manteniment d'aquesta estructura de camp i al final van passant els anys i aquest conveni no s'executa. Clar, com aquest conveni no s'executa, nosaltres tenim l'opció de dir, bueno, Ajuntament, tenim una permuta des de l'any 2005, no executes, o executes o desgraciadament tindré que anar al jutjat perquè el patrimoni del Badalona s'ha de tornar a recuperar. A partir d'aquí, aquest conveni, evidentment, és transcendental per nosaltres perquè ens dona la viabilitat de mantenir una subvenció de 100.000 euros any. També tindríem 30 anys d'ús i disfrute d'aquesta nova instal·lació i inicialment, com per executar aquesta permuta, el Badalona ha de sortir del camp, perquè l'Ajuntament el que farà és una subhasta d'aquest camp, per trobar un comprador i amb aquests diners fer a la nova instal·lació, allà a Montigalà. Per tant, nosaltres, amb aquest conveni, evidentment, aprofitem el 100% d'aquest conveni amb la sortida del camp, anant cap al nou estadi, al Montigalà, el que ara ja existeix, on està jugant el futbol base, on el Badalona també, del seu patrimoni, deixarà 1 milió d'euros en reformes per a aquest camp, i tornarem a tenir 30 anys d'instal·lació a Montigalà perquè, de moment, el nostre futbol base i el primer equip estiguin dintre d'aquesta estructura. Bé, quan s'acabi tot això, que és un període... És una mica complicat, és difícil d'entendre'l, però... S'ha entès, tot arranca del 2005, a l'Ajuntament es queda el 80% del patrimoni, ha d'executar un intercanvi, perquè si no, no cediríeu aquest, però clar, com passen els anys, el Badalona reclama que, escolta, o ens ho torneu, o executem, o anem al jutjat, una de les tres coses. Bueno, al final s'arriba a un entente, l'Assemblea ho ha d'aprovar, és el que passa el dia 24, i, escolta, només 2 vots en contra vol dir que la massa social de Badalona ho té molt clar. Bueno, ho té molt clar perquè jo crec que la gent està cansada, no? La massa social de Badalona baixa, el sentiment de club comença a desaparèixer perquè la gent està cansada dels enganys dels anys anteriors, no? Enganys en què en un moment determinat portem 15 anys reclamant un camp. La gent diem, no, l'any que ve, el proper, comencen a entrar màquines i al final ha sigut un fart de mentides per part de l'administració que al final aquest camp no s'ha executat i d'alguna manera el soci, la massa social del Badalona estava interessat en aquest camp, tenia aquesta il·lusió posada. Quan ha passat tant de temps la gent acaba cansant-se d'aquesta situació i al final el tema Badalona comença una mica com a avorrir, no? Un culebron, Un culebron, són 80, em sembla que són 78 anys de camp, un camp que cada vegada que ve a la televisió s'ha de fer un format interdemorallà per intentar posar les càmeres a dalt de tot per acabar el partit. El coneixem. Que tots coneixem el centenari i bueno, jo crec que ja ens toca canviar. No us enfadareu si diem que les instal·lacions són obsoletes, no? Totalment. Vull dir que hem de reconèixer que un camp com el del Badalona, la ciutat que representa, el club que és,
i la categoria en la que està jugant hauria de ser algo millor. Algo millor. La tercera ciutat de Catalunya no pot tenir un camp. La imatge que estem donant tant de Badalona com de Barcelona o Catalunya a la resta d'Espanya, jo crec que no és la que toca, és una tercera ciutat més important de Catalunya, per tant, entenem que haurien de tenir un camp, com a mínim, completament ordenat. I una miqueta més d'aquesta gota que va vessant el vas és aquest tema del tancament de la tribuna, no? Des de fa algunes setmanes, els tècnics de l'Ajuntament van dir, escolta, això aquí no hi ha seguretat. Exacte, amb el tema del tancament de la tribuna és que surt una esquerda que se'n va de punta a punta. Per tant, creiem que això pot anar a problemes, no volem que ningú pateixi cap situació, volem contrastar entrades, volem tenir la gent ubicada en una altra part del camp, però el que no volem són problemes i menys per la gent. Home, la seguretat és el primer. S'ha d'anar a veure un partit de futbol i saber que tornaràs a casa amb gaudir de l'oci que et proporciona a l'esport, no? Molt bé. Escolta, el futur, anem a veure. Anem a fer el que seria un salt en el temps, anem a viatjar com aquests de Star Trek, aquests que viatgen al futur o com sigui, i suposem que ja està tot acabat, tot està fet, no? Llavors, el que és ara l'Avinguda Navarra, on està jugant el Badalona, això què serà? Un cop acabat tot el projecte. Això seran... O sigui, el format de la permuta venen a dir que són està dividit en 4 R's, cada R d'aquestes tindrà un número d'habitatges, tant de protecció oficial com lliure, com concertat, i una part que pertany a lo que és el Club de Futbol Badalona, i a principi aquests pisos que sortiran d'aquí són tots en principi propietat municipal, una vegada executi la permuta. Per tant, la subhasta d'aquest terreny, que és l'Ajuntament el qui posarà el preu a la subhasta, ha de donar prou diners per fer la construcció del nou estadi. Correcte. Però seran pisos el que hi haurà allà, Quan passem per l'autopista ja no veurem el camp de futbol, veurem pisos. Veurem tota una zona completament ordenada, no només en pisos, sinó una zona bastant... No serà el que ara, quan passes per l'autopista, que veus allò que no sembla el que és la ciutat en si. Bé, llavors, si allò seran pisos, l'escenari on estarà l'Avinguda Navarra, al Camp del Centenari, sabem que el Badalona, el seu estadi, se construirà on estarà al Camp del Montigalà. Correcte. La zona del Montigalà. Molt bé, i jo tinc aquí una foto preciosa que ens ha arribat de la maqueta, que ens ha facilitat el club. Bueno, això el dia que sigui una realitat... Això és ràdio i són paraules, no són imatges, no? Per molt que ho acosti el micro la gent no ho pot veure, però us convido a visitar-ho a la web del club, que podreu veure la foto de la maqueta. Escolta, el dia que veiem això, Miguel Ángel, festa gran, festa grossa. Festa gran, perquè jo crec que l'esforç... És una meravella. Sí, la veritat que l'esforç de que ens queden pràcticament uns 15 dies perquè en l'últim ple s'aprovi aquest conjunt d'operacions. Per nosaltres, no només el conjunt de directius, de massa social, o sigui, de fet és l'esforç de tota la ciutat que ha apretat en un moment determinat per dir, bueno, anem de veritat, anem a veure que exactament els polítics que s'estan governant la ciutat que entenguin d'alguna manera que el projecte Badalona no només és per a Badalona, sinó que també és per a la ciutat, i que la primera vegada en la història que totes les forces polítiques es posen d'acord en tirar un procediment endavant on tots hi entenem la situació actual, de crisi actual, però no deixem passar la notícia de que el Badalona deixa el seu patrimoni per fer aquest camp. Per tant, a la ciutat no li costarà un duro. O sigui, molta gent diu, home, però amb els temps que corren, com és possible que la ciutat s'aventuri ara a fer un camp de 4 o 5.000 espectadors per gastar 6 o 7 milions d'euros? Els diners surten de la subhasta. Sortiran de la subhasta que realment farà l'Ajuntament, però en propietat del Club de Futbol Badalona. Molt bé. Tinc aquí també el plànol del projecte on es veu localitzat l'estadi i a part, el pàrquing, hi haurà un gimnàs i hi haurà un nou camp de futbol 7. El futbol base jugarien a l'estadi del Badalona? Bueno, el futbol base també jugarà al nou camp. Inicialment tenim dues estructures al costat. O sigui, el camp de Montigalà, on a partir del maig ens anirem, on ha de rebre aquesta reforma per nosaltres poder competir en aquesta segona divisió B, serà al mateix camp de Montigalà i pràcticament a 10 metres és on començarà la nova construcció. Aquest camp actual és el que es farà aquesta modificació i es farà un altre camp de futbol 7 perquè es pugui tenir tota una miniciutat esportiva allà amb tot el futbol base completament recollit, que és el que ara no tenim. El tenim una mica despartidat per la ciutat. Són uns 2 anys més o menys el que duraria aquesta obra, 25 mesos. En els partits que hagi de jugar el Badalona en aquest nou estadi de Montigalà, diries que està habilitat i adequat per la segona B o és l'últim sacrifici que s'ha de fer aquests 2 últims anys? És l'últim sacrifici que se li demana al soci, que se li demana al simpatitzant perquè pugui venir aquí a l'Avinguda Montigalà. El camp, evidentment, ara la remodelació d'aquest camp seran unes tanques, segurament no seran els aquests mecanotubo que fan de muntatges inicials perquè la gent pugui seure allà una mica en condicions. S'estructuren dues grades i a partir d'aquí la remodelació del camp de futbol 7, del subsol,
i d'un camp que anirà paral·lel a la nova instal·lació. Molt bé. Doncs, escolta, això està ja a tocar. De totes maneres, el Badalona acabarà aquesta temporada a l'estadi del Centenari, no? Sí. Entenem que l'últim partit, que és el 12 de maig, si no recordo malament, contra el Lleida, si Déu vol serà l'últim partit aquí a l'Avinguda del Centenari. Esperem que no estem en aquesta situació de promoció de descens, perquè si no això ens allargaria 2 setmanes més al Centenari, i la veritat és que ens fa molta pena, però està claríssim que hem de sortir d'aquest camp. És el futur. Un camp que inicialment de despesa anual està al voltant dels 120.000 euros, amb la resta de clubs que estan competint a la nostra competició, tots aquests diners de despesa no ho tenen perquè ho assumeixen els propis ajuntaments. Tens pensat fer alguna festa així de comiat de la instal·lació? Sí, inicialment el que hem fet és crear una comissió. A mi m'agrada molt generar comissions de treball, grup de treball. Ja et dic que al projecte Badalona no només sóc jo, sinó n'hi ha un grup de treball molt important. N'hi ha gent que realment està treballant per la ciutat. Encara continuem amb l'espònsor que havia estat tota la vida, l'espònsor Topsal TSG. Tenim empreses de la ciutat que s'han posat allà a donar-nos un cop de mà. Han vist realment un projecte sèrio, un projecte que evidentment no és el projecte faraònic que es va intentar posar a la ciutat. Desgraciadament eren temps on aquells temps es podien fer aquests tipus de procediments, però realment no s'han fet. Ara l'únic que ens queda és situar-nos a la situació actual i fer alguna que realment es pugui fer, no? I es pugui complir i la gent d'alguna manera cregui en aquest projecte. 4.170 és l'aforament de públic, llegeixo aquí, 4.170 espectadors podran entrar al nou estadi del Badalona d'aquí un parell d'anys, i si tot transcorre com està previst, no? Escolta, en tot això tenim a l'Ajuntament. Són bones les relacions amb l'Ajuntament ara mateix? Bueno, a l'Ajuntament jo crec que són bones. És una altra peça clau de tota aquesta història, no? Jo crec que en un moment determinat l'Ajuntament pensaven que tornaria a passar el que havia passat anteriorment, però sí que és cert que n'hi ha bona relació amb el regidor d'Esports, bona relació amb l'alcalde. D'alguna manera hem vist que Badalona necessitava un camp. Saben perfectament que l'esforç per fer aquest camp el fa el Badalona, i que l'únic que han de fer d'alguna manera és fer tot el tràmit que abans no sabem per què no s'havia fet, no? Per tant, les relacions són bones, estan per la labor de tirar tot això endavant. De fet, hi havia uns timings per intentar desenvolupar el procediment de subhasta. Avui ens confirmaven que anirà al ple d'aquest proper mes, per tant, estem dintre de l'ordre que ells s'havien compromès. També l'assistència del regidor d'Esports a l'Assemblea del Badalona ens dona una seguretat, no? Perquè ja no és el president que s'ho va allà i explica el seu llibre, sinó el regidor d'Esports ve allà a donar la cara i a explicar el procediment Badalona per on passa, no? Per tant, podem dir que són excel·lents relacions. Quants socis té ara el Badalona, Miguel Ángel? Mira, el Badalona actualment està al voltant dels 500 socis. L'únic és que tenim la figura del soci la tenim desvirtuada en 3 formats. O sigui, 3 formats perquè per una banda teníem el soci de tota la vida, que és el que ve a poder dir a l'assemblea que és el que s'ha de fer amb el club, i després tenim l'abonat, que és l'únic que ve a consumir, diguéssim, el dret de veure el partit. El futbol. I després tenim l'altra tipologia, que és el soci empresari, que aquí arrosseguem també entre 150 i 180 més. Podríem parlar d'una massa de 600-700 socis en total. Creus que aquest impuls que pot donar el nou Badalona pot ajudar a augmentar la massa social? Sí, estic completament segur, perquè mira, jo, a més de ser president del Badalona, també soc president de l'Associació de Clubs de Futbol Badalona, on presideixo 11 clubs més amb els presidents, no?, que estan dintre de cada estructura, i la veritat és que Badalona respira futbol. Badalona, crec que l'altre dia parlaven de 9.000 fitxes federatives en totes les línies de futbol, i això al final equivale a 9.000 fitxes, són 9.000 nens, veterans inclús, són entre pare i mare 18.000 persones i algun avi més. Per tant, portem entre 18.000 i 20.000 persones a la ciutat que cada cap de setmana se'n va d'un lloc a l'altre, no?, per veure el seu fill, o en un moment determinat per veure aquest Badalona. Per tant, creiem que aquesta massa social, amb un camp dignificat, on pot arribar i pot aparcar en condicions, on pot veure el partit una mica tranquil, on segurament si plou no es mullarà. Vull dir que jo crec que li donarem un valor afegit a aquest Badalona perquè la gent d'alguna manera s'enllegui amb el projecte de futur. Parlaven que les relacions amb l'Ajuntament són les que són i ara estan en un bon moment. Miguel Ángel, amb la penya és fàcil conviure? Bé, per nosaltres la penya és l'entitat més important de Badalona. La penya nosaltres té tot el respecte com a club. Nosaltres en un futur segur que farem coses amb la penya. Nosaltres volem que la penya tingui tota la continuïtat del món i evidentment nosaltres és una entitat que està dintre de la ciutat, que sí que és cert que se li ha tingut
a més del respecte, sempre se li ha ajudat bastant més que no passa al futbol, però jo crec que és una ciutat important, tercera ciutat de Catalunya, on dues entitats tan importants poden conviure perfectament i segurament pot haver-hi espectacle de futbol i espectacle de bàsquet i la resta d'esports poden conviure dintre d'aquesta ciutat. Molt bé, l'altre dia hi havia una trobada a Madrid i allà estaven els vostres representants dels equips catalans de la segona B, de tots els clubs d'aquesta categoria. Problemes, no? Sponsors, horaris, espectadors, la baixa que tenim, la televisió. Sí. La teva visió personal d'això què és? Jo crec que la segona B ha de continuar, ha de canviar? La segona B jo crec que ha de canviar de totes. Aquí tenim molts problemes, ja si després tenim algú de temps encara entraríem al tema de la seguretat social. Doncs mira, ens queden 6 minuts i mig. No sé si podrem arribar. T'hauré de convidar a un altre programa, eh? No sé si podrem arribar a tot, però bueno, al final jo crec que aquesta categoria es fa insostenible. Es fa insostenible perquè al final és molt difícil, només en l'òrgan de condicions de pujar i baixar de categoria, per exemple, està tot un campionat sent el màxim equip que guanya cada partit, que està fent espectacle, arriba a l'últim format de la Lliga on no té aquesta força per arribar al play-off i al final ve l'altre primer i te fa fora del play i amb tot un any de guanyar aquesta Lliga al final tornes a la mateixa categoria. Per tant, jo crec que hauria personalment, i crec que algun president més dels que estem a la comissió, entenem que s'ha de fer una reestructuració d'aquesta categoria. Crec que també hauria de fer-se una reestructuració d'aquesta segona A i haurien de buscar el procediment de que els campions pugessin i a partir d'aquí fer una nova reestructuració i evidentment, el compartiment de beneficis a nivell de Federació Espanyola. No pot ser que la segona i primera tinguin sponsors fixos i aquesta segona B no, quan al final el diferencial de despesa només són sous de jugadors, perquè al final si el meu equip agafa i ha d'anar a Elche a jugar o a anar al Camp, és el mateix que anar a la Corunya o on sigui, de la ciutat. Escolta, com a club, el primer equip, el Badalona, vol anar a la segona divisió A? És el seu objectiu a llarg termini? Jo crec que això ho dirà la ciutat, segurament. Més que l'equip, això ho té que dir la ciutat. Jo crec que nosaltres, com a Badalona, no podem assolir una categoria si no estem preparats. No s'han de fer esforços pressupostaris quan realment no tenim una instal·lació dignificada. Evidentment, no podem competir amb ciutats com a Tenerife, ciutats importantíssimes que han estat a primera, i si no tens una estructura professional per mostrar-te a la resta d'Espanya, és complicadíssim per molt bon equip que tinguis. I l'equip que està lluitant per la permanència a la segona divisió B, com veus? Hem tingut una reestructuració. Fa 3 setmanes dèiem que el cap de Piti Belmonte estava a la safata i que depenia d'un resultat. Nosaltres hem dit sempre, això ja sé que els mitjans sempre es manipula una mica, no? Però hem dit sempre que nosaltres creiem en els projectes, nosaltres ens agrada iniciar i acabar projectes i després vindran les valoracions de continuïtat. Per nosaltres Piti és el nostre entrenador, volem que acabi el nostre campionat, segurament podríem parlar de renovacions, però inicialment, clar, evidentment, quan entres en una dinàmica de resultats amb un equip que ha fet coses molt importants al centenari, com guanyar l'Alcoià a casa, fer un gran partit, o sigui, un equip que ha perdut molt pocs partits, un equip que ha fet coses és capaç de repetir-ho. Per tant, no podem dir que els jugadors sí, jugadors no. Al final han demostrat que són capaços de fer coses i aquí el míster i el cos tècnic ha d'empenyar. Confiem en ell, hem tingut 3 partits que sí que hem dit, per pressions, a dir, què heu de fer? Analitzar partit a partit, però per la nostra, jo crec que podria dir que fent algun resultat negatiu en partits anteriors, Piti Belmonte encara seria entrenador del Club de Futbol Badalona. Això podies assegurar, eh? Ho podria assegurar i res. Molt bé. Aquest diumenge a les 12 l'equip rep el Constància en un duel molt important, 3 punts vitals. Allà estarem els de Marcador Catalunya per transmetre el partit i estarem al costat del Badalona perquè una nova victòria del conjunt de Piti Belmonte, la veritat és que aplanaria molt el camí. Escolta, volies comentar això de la seguretat social? No, simplement que esperem que surti una nova forma jurídica de poder tributar. Nosaltres al Badalona en el seu pressupost aquest any té una despesa de 150.000 euros per contribuir a Seguretat Social, on molts dels jugadors tenen treballats de matins, on ja per defecte, d'alguna manera ja contribueixen a Seguretat Social i esperem que surti alguna forma nova jurídica i que això dels temes de les inspeccions, nosaltres som un dels equips que tenim inspecció oberta, es pugui tancar d'una forma tranquil·la per poder donar continuïtat a aquests clubs que estan implicats. Si ara arribés una losa econòmica d'aquest tipus, és difícil, no, assumir-ho? No només per Badalona, sinó... Seria complicadíssim. La losa que pugui venir segurament no són d'aquests últims anys, són dels anys anteriors, on s'havia treballat molt de préstec contra patrimoni i la seguretat social era el format que s'havia establert. Per tant, entenem que surti alguna forma jurídica que puguin tots els equips catalans puguin acollir aquesta. Vinga, una difícil. Com estan les relacions amb el senyor Fermín Casquete?
Bueno, bé, vull dir que, igual que la resta de presidents, vull dir, les relacions amb Fermín, doncs, bueno, ha sigut un expresident que ha fet coses molt bones per l'equip, però bueno, també s'han fet algunes de dolentes, per tant, la relació és normal. Ho dic per allò que era president d'honor i després que va haver la renúncia, no? Bueno, el tema de la renúncia al final és que aquesta forma jurídica que es va atribuir, al final és un tema que es va posar en una votació en una assemblea on l'òrgan dels estatuts no es recollia aquesta forma, vam rebre els diferents burofax de socis dient que aquesta forma no entenien el per què ni els modus, per tant no es recollia estatuts i es va posar a votació una altra vegada per a veure si s'incluïa o no s'incluïa dintre dels estatuts, van dir que no, i que aquesta, en principi, forma d'estar amb el club... Aquesta figura no podia existir. Escolta, i acabo una pregunta de futbol base. Com està, perquè és el futur de l'entitat, avui en dia tal i com està futbol base, l'economia... No m'agradaria marxar sense parlar d'ells, estem encantats amb el futbol base el juvenil que ho està donant tot, un futbol base que ara sembla que ha caigut una mica, però que ha donat la cara contra el Barça, l'Espanyol, el Mallorca... Però si és el campió de Lliga, el Badalona. Barça i Espanyol? Sí. Aquests no compten, no? Ni Mallorca ni Saragossa, aquests no han de comptar. Per nosaltres estem contentíssims perquè hem fet un esforç impressionant amb aquest juvenil, està donant molts resultats i ojalà l'any que ve molts jugadors d'aquests puguin lluir la camiseta del nostre primer equip. I t'ho dic seriosament perquè ho he pensat sempre i no és la primera vegada que ho dic, vull dir que sempre el tercer d'aquestes lligues normalment és el campió, perquè escolta, com es pot lluitar amb aquests monstres com a Barça i Espanyol, no? Bueno, doncs al final fent treball, perquè econòmicament evidentment no es podem comparar, per tant està clar que tenim un cos tècnic allà al juvenil que està fent un treball impressionant i la veritat és que no em canso de felicitar-los i ja et dic, ojalà dintre de 4 dies la majoria d'aquest equip el puguem tenir al nostre primer equip. Quants nanos té el futbol base del Badalona? El Badalona té 246 nanos i aquest juvenil A que en principi... Podrà acollir més nanos quan... Sí, evidentment. Nosaltres la nostra idea és que en el moment que passem a la nova instal·lació crec que pràcticament doblarem el número d'equip, perquè és una ciutat que respira futbol. Molt bé. Doncs Miguel Ángel, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ha passat molt ràpid el temps, però crec que la gent, tant la de Badalona com la que no, sap quin és el projecte i que aquí 2 anys podem tenir un nou Badalona, un Badalona del segle XXI. Potser amb 16 anys de retard, però ja del segle XXI. I tant de bo es puguin aconseguir tots els objectius.